Bueno, l'objectiu d'aquesta selecció o de la intenció que té la federació en aquest moment és d'unificar criteris i que tots els equips juguin de la mateixa manera, amb els mateixos conceptes, els mateixos fonaments, i jo crec que a partir d'aquí s'està intentant i es pot fer. A més, no és una feina a curt plaç, no? A curt termini, perquè en aquest sentit estem parlant de 4 anys que comencen ara i a partir d'aquest moment és quan veritablement hem de començar a treballar per posar les bases i anar fent. Sabem que hem d'anar ràpid perquè en aquest sentit la selecció catalana amateur ja té compromís ara al desembre, però jo crec que el treball s'està fent bé, globalitzat i pensant en unificar al màxim la quantitat de conceptes que s'han de fer, i jo crec que l'equip ho està agafant força bé. Es classificarà la selecció? Jo no sé si es classificarà o no, però el que sí que puc dir és que farem una bona tasca, l'equip donarà una bona imatge i serà el començament d'una nova etapa, jo crec que una etapa positiva i de creixement, des del punt de vista futbolístic. I com referent, suposo, la selecció absoluta amb Johan Cruyff? Bueno, evidentment hem de parlar que han escollit una persona mediàtica, una persona que va innovar el futbol, una persona que jo admiro moltíssim i que veritablement des del punt de vista futbolístic ens donarà molt. Nosaltres, jo crec que ha de ser el mirall, però ja de començament el director esportiu, que és Joan Vilà, es va transmetre aquesta idea de fer un bon futbol, de treballar amb el 4-3-3, de saber donar els conceptes adients per intentar fer un bon futbol, i jo crec que aquest és el camí. Evidentment el mirall és la selecció absoluta, i intentarem que algú d'aquests jugadors de la selecció amateur, Johan, tingui la possibilitat de convocar-lo.